Copons ha estat el primer poble en organitzar un concurs de jazz. Una iniciativa que, sigui dit de passada, ha aconseguit copsar l'atenció de moltes persones, tant experts en la matèria com amateurs, de les administracions i també de les empreses relacionades amb el sector de la música. Iniciativa Jazz Copons és un concurs que pretén, per una banda, oferir una oferta musical dins la programació anual de cultura de l'Ajuntament i, de l'altra, també molt important, que és donar l'oportunitat a grups que comencen a donar-se a conèixer i a promocionar-se. L'acte d'aquesta nit podríem dir que està dividit en tres parts. En primer lloc, us oferirem el concurs. Tres grups, un arribat de Caldes de Montbui i els altres dos de Barcelona, es disputen el primer premi consistent en l'edició i difusió de 500 CDs de la col·lecció Satchmo Records. La segona part consistirà en la presentació del primer treball del grup Collage, guanyadors de la primera edició de l'iniciativa Jazz Copons, així que després acabarem escoltant algunes peces d'aquest CD, Dejadnos Jugar, editat també per Satchmo Records. Durant la tercera part serem espectadors d'un gran concert de jazz a càrrec de Carme, Canela i Trio. En aquest escenari es concentrarà el bo i millor de la música jazz del nostre país. El contrabaix Rai Ferrer, a la bateria Jorge Rossi i al piano Joan Moner, un incondicional també de la iniciativa Jazz Copons. Però si us sembla, anem a començar. El passat 8 de juny, un jurat qualificador va seleccionar tres finalistes, els tres, que escoltarem aquesta nit. El jurat format per Josep Ramon Jové, director de Satchmo Records, Ignasi Utzet, membre del Club Jazz Terrassa, Eduarda Negri, secretari de l'Associació de Músics de Jazz i Música Moderna de Catalunya, Jaume Margarit, programador de música de Cal Blé, i Joan Francesc Fitó, crític musical de premsa i ràdio. Tots ells van decidir, no sense dificultats, que mereixien arribar a la final els grups següents: Alfred Artigas Quartet, Xilum Project i Astronautus. Avui la seva tasca continua, però hauran de dir-nos dels tres finalistes quin és el que aconseguirà el primer premi, que consisteix en la difusió de 500 CDs de la col·lecció Satchmo Records, qui s'endurà el segon premi, que d'aquesta manera aconseguirà també un contracte per actuar al Club Jazz Terrassa durant la temporada vigent, i el tercer classificat que podrà actuar dins la programació musical de Cal Blé d'Igualada. Avui, com dèiem, ho teniu una mica difícil. Així doncs, i sense més preàmbuls, donem la benvinguda al primer dels grups d'aquesta nit. Coneixem Alfred Artigas Quartet. Venen de Caldes de Montbui, a la guitarra Alfred Artigas, Joan Vilalta a la bateria, Oriol Roca al contrabaix i Albert Cirera, tenor. Thank you.
Thank you.
partit. I atenció que des de la ciutat comtal ens acompanya en aquesta nit un grup cosmopolita. I ho entendreu si teniu en compte les procedències diverses dels seus components. Us presento, doncs, Astronautus, un fort aplaudiment per Javier Bercher de Madrid, Óscar Peñas de Barcelona, Paco Lagares també de Barcelona, Edwin Germán Fernández de Bogotá i de Les Palmes, José Alberto Medina. Amb tots vosaltres, el Astronautus. Cosmopolitisme
Dels Xilum Project podem destacar el seu atípic repertori, des dels estàndards clàssics al jazz modern o al cool jazz. Oferim un càlid aplaudiment a la Laia Cagigal, la veu del grup, al Sergi Felipe, al saxo tenor, Marc Cuevas a la guitarra, David González al contrabaix i l'últim dels seus components, Juan Manieto, a la bateria. Us deixo, doncs, amb Xilum Project. Time after time, I tell myself that I'm so lucky to be loving you. So lucky to be the one you ran to see in that heaven where the day is through. I only know
does the sky. How many times in a day do I think of you? And how many roses are sprinkled with dew? And if I ever lost you, how much would I cry? How big is the ocean? El seu premi va ser l'edició i la difusió d'un CD, es diu Dejadnos Jugar, que avui podrem escoltar en aquest marc incomparable. És doncs un orgull presentar avui en aquesta plaça a José Alberto Medina al piano, Miguel Villar Pincho al saxo tenor, Francisco Frieri a la bateria, Alejandro Mingot a la guitarra i també han col·laborat, tot i que no estiguin aquí, amb Anet Paleta a la trompeta i Jesús Mañero a la percussió. No hemos hecho mucha cosa porque todo esto va en un proceso muy lento y bueno, ahora sí que los espera en este, lo que queda de año, pues hacer algunos conciertos, algunas presentaciones y bueno, intentar hacer temas nuevos y a por el segundo disco ya directamente. Casi nos explota. Es él. Bueno, en cuanto a novedades, me decías que tenéis previsto algunos conciertos, pero novedades ya hoy por hoy, ¿podemos hablar de algún calendario concreto o no? No, sinceramente no. ¿Qué dices por aquí? ¿Qué dices por aquí? Bueno, es que hace un par de meses que ha salido el disco y de hecho ni siquiera aún hemos pedido copias para promocionarlo y tampoco tenemos fechas. O sea, que si hay alguien que nos pueda dar una, ya está. Aprovechamos. Bueno, podría decir que
Catalunya en aquests moments jo crec que és una de les pedreres, o no pedreres, sinó és un dels llocs on hi ha millor jazz. I idees com aquesta d'iniciativa Jazz Copons doncs són fonamentals per afegir-se al gran motor que fa que això doncs cada cop funcioni més. Té que funcionar molt més encara, la resposta del Juan Alberto volia dir que això ha de funcionar més. I doncs bé, iniciativa Jazz Copons és una idea important i per Assaig Molt Records doncs també és molt important en la nostra vessant o en la nostra voluntat de recolzar tot el jazz que es fa aquí, col·laborar amb aquesta idea de l'Ajuntament de Copons i bé, espero que continuï molts anys. Amb tots vosaltres, no sé si tu has de dir alguna cosa més o... Bé, doncs us deixo. Gràcies. És que els anava a fer una última pregunta. Els volia preguntar què ha suposat per vosaltres iniciativa Jazz Copons. Pues realizar el trabajo que tenemos desde que los conocimos, que empezamos a tocar juntos. Bueno, tocamos estándar, primeros temas pues para sintonizar, ¿no? Y una vez sintonizados, pues hicimos temas propios. Alejandro es uno de los que hizo muchos temas para el grupo, Juan Pablo también, yo hice alguno por ahí. Y nada, y la cosa empezó a funcionar muy bien. Estuvimos 2 años...
que els nostres participants ja han patit prou. Potser doncs que no els fem esperar més. Demanaria que m'acompanyessin a l'escenari, en primer lloc en Josep Aler, programador cultural de la Fundació Cal Bleda Igualada. Per fer el lliurament del tercer premi, del tercer classificat. I segons l'acte del jurat, es mereixen a la tercera posició els Shillong Project. Recull un document mitjançant el qual se li permet actuar dins doncs, la temporada vigent a la dins la programació cultural de Cal. Qui es mereix el segon lloc? I segons el jurat, la segona posició és, per la formació, Alfred Artigas Quartet. Demanaria que m'ajudés a entregar aquest premi. El sobre conté el document que l'acredita com el segon classificat i els dona doncs, lloc a una actuació al Cava Jazz Terrassa. Molt bé, doncs jo de 500 CDs. I evidentment, el nostre guanyador, el guanyador d'Iniciativa Jazz Cupons 2002 és Astronautus. Els guanyadors d'aquest any, que també tindran el plaer doncs, d'enregistrar el seu CD. El senyor Jové fa entrega doncs, d'aquest sobre que els acredita com els guanyadors d'aquesta edició. Moltíssimes gràcies a tots i enhorabona. Ens veiem l'any que ve, a Cupons.